Hola, avui l'Eric i jo us explicarem el conte del drac. Dime, señor, espero que se aclaris. En aquel pueblet vivía un drac molt gros. El drac era verd, treia foc per la boca i fum pel nas. I tothom li tenia por. Fins i tot el rei, la reina i la princesa. Un dia va arribar el cavaller Sant Jordi. I va matar el drac. I la sang del drac em va sortir d'una rosa. I Sant Jordi va donar la rosa a la princesa. I a partir d'aquell dia ningú ja no va tenir por. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.